quan parlem d'intel·ligència artificial, sovint parlem d'emergència, això ha vingut ara, ho canviarà tot i tal, i hi ha algú que pot haver agafat dinàmica de carrera a l'esprint, us heu d'organitzar per una marató. Estareu 10 anys gestionant canvis de software a les vostres organitzacions. Tinc els meus equips explorant software sense haver-m'ho dit. Per gestionar això s'han d'obrir 3 carpetes. Hi ha un canvi que us vindrà de la mà del fabricant del vostre software. No conec cap empresa del món que pugui comprar tot allò a la vegada i posar-ho en marxa a la vegada. Per tant, ens tocarà triar què faig ara i què deixo per més endavant. Et surt un cronograma que sempre llisca 1, 2, 3, 4 anys endavant. Quan tingueu aquest cronograma fet, potser us tocarà mirar algú del vostre equip i dir-li tot això d'intel·ligència artificial que esteu parlant, a tu et toca d'aquí 3 anys. I heu de gestionar que no li vinguin ganes a plegar. Home, però no pot ser, jo això tothom ho fa ara. Però és que no puc canviar tot el software a la vegada. He d'ordenar-ho en el temps. Per tant, hi ha una feina de gestió de l'expectativa. Crec que hem d'agafar una certa rutina d'averiguar els proveïdors que tenim de programes informàtics en què estan treballant, què m'ofereixen, a quins preus i quines avantatges em dona. La segona novetat és, per primera vegada en molt de temps, jo no ho havia vist mai, la innovació de software en ve dels meus empleats. Ara tinc tios a la meva empresa provant coses, provant ChatGPT, provant Gemini, provant Copilot. Els que estan provant coses i m'ho diuen, els estimo. Els que estan provant coses i no m'ho diuen, si m'entero, se'ls hi cala el pèl. En els processos de selecció de personal, jo ja he començat a preguntar a la gent on t'ha estudiat, què sap fer, a qui coneix i amb quina caixa d'eines ve. I quan me trobo un empleat que em diu que no té caixa d'eines, me'l començo a mirar amb tendresa, a dir, hòstia, clar que busques feina, saps? Si no tens eines. Parleu amb tots els vostres proveïdors per averiguar què us oferiran, a quin preu i a quin timing. Exploreu amb tots els vostres equips, personal i departaments, on creuen ells que es poden provar coses. I la tercera, obriu alguna carpeta de projectes especials. Estareu ocupats en això els propers 5 anys com a mínim. I sigui quin sigui el pla que heu fet, reviseu-lo cada 6 mesos, que cada dia hi ha noves propostes, noves solucions i noves idees. Comertia podria ser un espai d'intercanvi d'experiències sobre com l'IA ens està canviant la feina i el negoci, que no tingueu cap dubte, us ho hauria de canviar a fi de bé per ser més eficients, per ser més competitius i per tenir els clients més contents, que d'això es tracta.